Des de l'inici de la crisi europea, les agències de qualificació creditícia, les agències de rating, han dominat les notícies. Goedemorgen. Kredietbeoordelaar Moody's. Kredietbeoordelaar Standard & Poor's. De Ieren zijn boos op kredietbeoordelaar Moody's. Standard & Poor's heeft de kredietwaardigheid van Griekenland. Kredietbeoordelaar Moody's. De kredietstatus van Frankrijk verlaagd. Die gaf het land gisteren de junk-status. Avui dia sembla que les agències de qualificació tinguin la paella pel mànec en les finances, l'economia i la política. Els seus veredictes provoquen pànic i porten els països i els ciutadans al caire de l'abisme. Però qui són aquestes agències? Això és el que ens espera a tots. Estem en guerra. És una guerra nova, en què no es lluita amb exèrcits, sinó amb altres mitjans. Són empreses molt poderoses, empreses molt poderoses. Sí, ens havien dit, si ens abaixen la qualificació, perdré la feina. Vendredi, une agence a fait perdre le triple A. Lundi, une agence confirme que la France garde le triple A. 2 agences sur 3. Il faut réagir à ces décisions avec sang-froid. El poder de les agències de qualificació. L'expressió de la cara del president francès Nicolas Sarkozy ho deia tot. I hi ha molta més gent que se sorprèn quan veu el poder aparentment il·limitat que tenen les agències de qualificació. Fins fa relativament poc, el sector financer li solia resultar indiferent al paper d'aquestes agències. L'exagent de borsa Dirk Miller recorda clarament la ingenuïtat dels seus col·legues de Frankfurt. Fa 3 anys vaig preguntar als companys de la borsa de Frankfurt: sabeu qui hi ha darrere de Standard & Poor's i de Moody's i d'on surten les qualificacions? No en tenien ni idea, no els preocupava. Rebem milers de milions d'euros, però ningú preguntava d'on venien. Ens els passava Déu o institucions neutrals. Ningú volia saber que aquestes agències són empreses privades nord-americanes. Ara tot ha canviat. Ara els agents de borsa de Frankfurt saben que hi ha 3 grans agències de qualificació. Moody's i Standard & Poor's són les més grans. Fitch Ratings és lleugerament més petita. It's not a shock, obviously, but it's they're talking about 1 notch downgrade, so that'll be Investigarem qui són aquestes agències de qualificació creditícia i com és que han passat a tenir un paper tan important en les finances internacionals, amb totes les conseqüències polítiques i socials que se'n deriven. Parlem amb Jerome Fons. Va treballar a Moody's durant 17 anys. Estan parlant de baixar la qualificació a un nivell, o sigui que no és... I amb en Reggie Middleton, un inversor amb un blog, el Boom Bust Blog. I amb en Timothy Sinclair, professor associat d'Economia Política a la Universitat de Warwick. Comencem pel començament. Què és exactament una agència de qualificació? El sistema tradicional, com les empreses i els països, demanaven diners prestats. Abans era anant als grans bancs. Però des de fa cosa d'uns 40 anys, les empreses i els països recorren cada cop més al mercat de bons directament, saltant-se els bancs. I això ho fan per abaratir els costos del capital. Però quan demanes diners directament al mercat, hi ha un problema d'informació. El mercat necessita saber qui ets, què fas i si seràs bon pagador. Quin risc corre amb tu? I les agències de qualificació han crescut d'una manera enorme en aquest període perquè ofereixen aquesta informació als inversors. La gràcia de la nostra qualificació és que és simple. Comprimim una pila d'informació en un símbol que és fàcil d'entendre. Un símbol que, de fet, és un llenguatge en els mercats de crèdit. És com la gent es comunica. Seria com les notes a l'escola? Sí, una cosa molt semblant. De fet, es fa servir una notació molt similar. La millor nota és una triple A. I fins on s'arriba cap avall? Doncs s'arriba fins a la D, que vol dir morós.
Però hi ha moltes gradacions, triple A, doble A, A sola, i totes tenen una sèrie de qualificadors. N'hi ha unes 20 o 30 de diferents, de qualificacions, comptant les gradacions. I també es poden tenir unes perspectives positives o negatives, a més d'aquestes qualificacions. O sigui que hi ha tota una sèrie de senyals que les agències de qualificació ofereixen als mercats sobre la probabilitat de pèrdues. Una altra pregunta de principiant. Qui fa servir aquestes qualificacions creditícies? Ho preguntava David Levy. Fins al 2004 va treballar a Moody's com a cap del departament que qualificava els països europeus. Hi ha molts fons que inverteixen en una cartera d'actius molt diversificada. Ens podem imaginar un gran fons de bons que inverteix en actius de centenars d'emissors diferents i té uns recursos limitats. Pot tenir uns quants analistes que faran el seguiment d'aquestes carteres, però aquests analistes no tenen temps per entrar en detalls en cada actiu i troben molt útils les qualificacions, perquè nosaltres ens hem especialitzat a fer aquesta tasca. En canvi, els jugadors extremadament grans, com un Goldman Sachs, es refiaran menys d'aquestes qualificacions perquè tenen recursos, tenen moltíssim personal. Les agències van ser especialment dures amb el sud d'Europa l'estiu del 2011. Grècia i Portugal van rebre les garrotades més fortes. Moody's fins i tot va baixar la qualificació del seu deute públic fins a la categoria de bons porqueria. João Vieira Pereira i Pedro Santos Guerreiro són periodistes de diaris portuguesos. Tots dos qüestionen aquests fets. Moody's va baixar la qualificació de Portugal 4 nivells. 4 nivells, sí. 4 nivells fins a bons porqueria. I no és només el fet de baixar 4 nivells. És com ser dalt de tot d'un edifici i caure a dalt a baix. Això va provocar una reacció nacionalista per part de tothom. Tothom parlava de la qualificació. Ningú entenia per què hi havia hagut aquella baixada enorme, quan les coses estaven millorant i no pas empitjorant. La gent estava molt enfadada amb les agències de qualificació. Els importen gens a les agències de qualificació als països? Els importa a la gent? Es diu, són empreses, fan una feina, no tenen ànima, no cal que en tinguin. Però la decisió que prenen afecta 10 milions de persones. 10 milions de persones que tenen una vida, que tenen unes expectatives. Però les decisions són tan fàcils per ells. Són en un despatx de Londres o de Nova York o d'on sigui i diuen abaixem la qualificació del país. No pensem en els 10 milions de persones. I no ho fem mirant les dades, sinó perquè li hem de demostrar una cosa a algú. Quan vaig entrar a Moody's el 1985, només hi havia 12 països en tot el món que tenien qualificacions. El 1985 només n'hi havia 12? Només 12. I molt pocs d'Europa. Hi havia el Regne Unit, per exemple, penso, i Dinamarca. Però hi havia els Estats Units, Austràlia, Nova Zelanda, el Canadà. Era un univers molt petit i tot eren països amb qualificacions molt altes. La categoria més alta és la d'estats sobirans, els Estats Units, els Països Baixos, França, etc. Després hi ha grans empreses, Mobil, BP, Shell, grans empreses com aquestes petrolieres o grans bancs també. I finalment, municipis. La ciutat de Sant Petersburg, a Rússia, per exemple, o Filadèlfia, als Estats Units. Hi ha aquestes 3 grans categories i en anys més recents també hi ha hagut els bons estructurats. Aquests bons són els que hi ha al darrere de la crisi dels préstecs hipotecaris del risc, amb ingressos provinents d'un gran nombre d'hipoteques del sector residencial. Cosa que pràcticament engloba tothom, gairebé, en un sentit comercial, no d'individus. Com és que abans del 1985 hi havia tan pocs països europeus que tenien qualificació creditícia de Moody's? Hi ha diferents motius.
A la majoria d'aquests països, els governs demanaven diners només dins del seu mercat local. No hi havia gaire necessitat d'una qualificació. Molts van començar a tenir qualificacions als anys 90, sobretot perquè els bancs d'aquests països van voler tenir una qualificació. I la política que se seguia era que per qualificar un banc, posem per cas dels Països Baixos, havies de qualificar el govern central, perquè clarament hi ha una relació molt estreta entre els bancs i el govern. Globalment, l'expansió de les qualificacions va anar molt lligada a l'expansió de la qualificació dels bancs. Els Països Baixos també tenen una qualificació, AAA, la màxima. Això fa que aconsegueixin préstecs fàcilment al mercat de capitals. Avui el govern holandès demana un préstec. Els interessos solen ser baixos, però amb la crisi de l'euro a tot gas, la cosa no és tan clara. Almost 6%, right? The Italians, yeah. Demanarem uns 3.000 milions. Segurament una mica més, depenent dels tipus d'interès. Farem una subhasta. Entre les 11 i les 11:30 tindrem les ofertes dels principals compradors. Quan s'acabi la subhasta, farem les assignacions. Ara connectarem el sistema. Voor 13 seconden gaat het open. Zijn we gestart, Samad? We zijn geopend. Oké, hoe liggen de Ionia's nu? In de 30 maart 47,5. Ja. En de 29 juni 44,7. Oké. Oké, eerste... Samad? Ja. Eerste bids in de maart zijn binnen. Gelijk voor 300 miljoen, Herman. De juni zijn iets lager gegaan. 44,5 nu. Oké. Abans hem mirat com estava el mercat. Les ofertes estan d'acord amb el mercat. De moment, almenys. Tenir una gran agència de qualificació és un bon negoci? Durant anys, fins a la crisi, tenien uns marges de beneficis, i encara els tenen, més alts que gairebé qualsevol altra empresa. Moody's era una de les empreses amb més beneficis d'aquí, als Estats Units. Tenien marges més alts que Google o Microsoft. Eren un bon negoci. Al principi eren els inversors els que pagaven comprant la informació, però com que hi va haver molta activitat de compres i de fusions als anys 60, les agències de qualificació van passar a cobrar dels emissors. La gent que vol col·locar els seus actius paga uns honoraris proporcionals als diners que en vol treure. Sí, les agències de qualificació van començar a cobrar als emissors per les seves qualificacions cap allà al 1970. I des d'aquell moment va ser cosa de l'emissor recórrer a l'agència de qualificació i contractar-la perquè qualifiqués els seus actius. I molts emissors hi van recórrer perquè la qualificació els ajudava a col·locar els seus actius al mercat. Els era més fàcil que els deixessin diners amb una qualificació? Els era molt més fàcil, sobretot amb una qualificació alta. Hi ha entitats que no paguen per les qualificacions. Els governs dels grans països normalment no paguen. Els Estats Units no paguen per la qualificació dels seus bons. Per què? Perquè pensen que no ho necessiten. Però les agències de qualificació sí que volen cobrir els Estats Units. Per tant... Tothom està pendent de les agències de qualificació, per força. En molts documents i acords entre bancs s'especifica que les decisions sobre inversions han d'anar lligades a aquestes qualificacions. Als Estats Units això també és obligatori. No pots llançar productes al mercat de capitals dels Estats Units si una d'aquestes agències no t'ha qualificat. Això fa que tinguin molt de poder. El mercat és essencial per tothom. Qualsevol que estigui al mercat de capitals ha de fer servir aquestes agències. Això és el que les fa tan poderoses. Molts grans inversors miren de jugar amb les qualificacions. Miren d'anticipar-se als canvis de qualificació i les qualificacions es converteixen en el seu home fort.
I no és que es creguin necessàriament les qualificacions, però saben que tenen influència i que, per tant, t'hi fixes. Si te les creus o no, ja és una altra cosa. En temps de crisi és quan un agent com Moody's o Standard & Poor's poden tenir efectes molt importants, perquè quan abaixen la qualificació d'un país o d'una empresa, i aquest país o aquesta empresa de cop surt de les cistelles de les inversions dels fons de pensions. Hi pot haver molt de moviment als mercats. I molt ràpidament, perquè els fons de pensions posen al mercat les accions de tal empresa o els bons de tal país. I tots de cop. I això pot portar a moviments espectaculars en el mercat. I, naturalment, el tema dels ordinadors també compta, perquè una gran part de la gestió està automatitzada. Quan a una empresa se li abaixa la qualificació, si travessa un cert llindar, això pot limitar molt el nombre d'inversors que comprin l'acció, per les normes i regulacions que ja he esmentat. Per tant, hi ha molt pocs compradors disponibles, el preu de les accions cau i hi ha una reacció. Pel sol fet que les qualificacions s'han integrat en el sistema financer. Les qualificacions creditícies tenen repercussions immediates en els inversors, com va descobrir Portugal l'estiu del 2011, quan els seus bons van caure fins al nivell de bons porqueria. El poble turístic costaner de Cascais també va baixar de qualificació. L'alcalde no ho podia entendre. El seu municipi anava molt bé econòmicament. Anirem al Palau, però primer travessarem la plaça Major. Això era un quarter militar. L'Ajuntament el va comprar a l'Estat. Ara l'estan transformant en un hotel. Atraurà encara més gent a Cascais i aportarà molts diners a la ciutat, gràcies als permisos que pagaran els inversors privats. La informació que les agències de qualificació donaven de Portugal, dels portuguesos i de Cascais, era una informació de persones que no coneixien ni Portugal ni Cascais. Parlaven malament de nosaltres sense conèixer-nos. Ens reduïen a 3 lletres, amb una fletxa cap amunt o cap avall, sense conèixer-nos. El poble portuguès i la gent de Cascais són una gent treballadora. Són una gent que compleix els seus compromisos. Són una gent honrada. I els informes de les agències de qualificació donaven una imatge totalment falsa de nosaltres, quan precisament van ser aquestes agències unes de les principals causants de tota aquesta crisi a nivell mundial. Com està? Està bé? Tá bom. Trabalho para a Rosa Ferreira. Sim senhora, muito bem. El preu del metre quadrat al nostre municipi és el més car de Portugal. Això repercuteix en els ingressos municipals. La venda d'un sol pis d'aquell edifici aporta més a Cascais que la venda de 100 pisos en municipis veïns, perquè no estan tan ben situats i no tenen un valor immobiliari com el d'aquest edifici. La nostra qualificació havia estat sempre en el nivell de Portugal en conjunt. Els municipis no poden tenir una qualificació superior a la del país. Els indicadors que havíem donat ens col·locaven per damunt de Portugal en conjunt. Però, com que hi havia aquesta norma, ens havíem de posar al nivell del conjunt de Portugal, encara que hauríem d'haver quedat molt més amunt. Estem en guerra. És una guerra nova, en què no es lluita amb exèrcits, sinó amb altres mitjans. I aquests mitjans tenen relació amb els aspectes financers. Estan atacant l'euro, la nostra moneda, i Europa hauria de buscar la manera de repel·lir aquest atac contra la seva moneda. No només Portugal es mira les agències de qualificació amb desconfiança.
A Alemanya, que continua en la categoria de la AAA en totes tres agències, la gent també s'està començant a fer preguntes sobre el paper d'aquestes agències en la política i l'economia internacionals. Els països europeus els han baixat de categoria d'una manera agressiva en l'últim temps. És veritat que molts dels problemes que tenen són culpa dels mateixos països. No podem dir que siguin culpa de les qualificacions. Però veiem els mateixos problemes a tot arreu. Els veiem al Regne Unit, als Estats Units i al Japó. I els qualifiquen d'una altra manera. Si un àrbitre fa servir criteris diferents pels diferents jugadors, et preguntes quins interessos serveix. Quan veiem com les agències de qualificació estan entrellaçades amb els grans bancs a Wall Street i amb la política dels Estats Units, n'hi ha per preocupar-se. I això planteja una pregunta. Les avaluacions que fan són objectives o es basen en la pressió política o en estratègies per fer que Europa es mantingui tan petita com sigui possible? Hi ha molta gent que s'ho pregunta. Siguin quines siguin les motivacions de les agències de qualificació, volem saber si les qualificacions que atorguen als països i a les empreses són correctes. En altres paraules, quin és l'historial d'encerts o d'errades d'aquestes qualificacions? A finals de la dècada dels 90 vam tenir la crisi russa, la crisi asiàtica, i la de l'Iran a principis de la dècada del 2000. I després, naturalment, durant la crisi financera, les qualificacions de les finances estructurades, vistes retrospectivament, van ser molt poc encertades. O sigui que van ser força fiables i precises fins fa cosa d'uns 10 anys. Sí, és una apreciació correcta. Fins i tot en alguns sectors es podria dir que les qualificacions han sigut bones sempre, fins i tot en els últims anys, tret del moment de la desfeta econòmica general. Però diria que se n'han sortit força bé en alguns sectors i en altres molt malament. Les agències de qualificació estan al servei dels seus clients, d'acord? Els clients més importants de les agències de qualificació eren els bancs que veiem aquí. Per tant, no es pot dir que les agències de qualificació fessin res mal fet. Van fer la seva feina, i la seva feina era tenir contents els clients. Et sembla que ho van fer malament si no entens el seu model de negoci? Reggie Middleton és inversor i porta un blog financer. Va investigar el paper que van tenir les agències de qualificació en la crisi financera. Les agències de qualificació van fer servir una metodologia que es coneix com AIP. AIP per apreciació immobiliària perpètua. Quan van qualificar els valors dels paquets d'hipoteques, el 2004, 5, 6, 7 i 8, van suposar que hi hauria una apreciació perpètua mínima immobiliària que seria positiva sempre més pels segles dels segles. Com si llancessis una pedra cap amunt i continués pujant i pujant i no caigués mai. Tots sabem com va acabar això. El mer fet que assumeixis l'apreciació immobiliària perpètua implica que no ets gaire espavilat, que no és el cas, perquè aquesta gent no són pas burros, o que tenies altres motius, i aquests motius no concordaven necessàriament amb una avaluació del risc verdadera. Molta gent es va queixar que el sistema operatiu de Microsoft inclogués l'Internet Explorer obligatòriament. Deien, quan provo d'obrir un altre navegador, l'ordinador peta. Deien, hi ha un error al sistema operatiu. I jo vaig dir, no és cap error, és una cosa que hi han posat. No volen que faci servir un altre navegador. I jo crec que les agències de qualificació no s'equivoquen pas, sinó que atenen els desitjos dels seus clients. I els seus clients els paguen per una qualificació d'un producte que volen llançar al mercat. I si el producte necessita una AAA, les agències de qualificació li donaran una AAA, tant si la mereix com si no. El 2010, el Congrés dels Estats Units va investigar les causes de la crisi financera. També va investigar les agències de qualificació. Over the last 10 years, Wall Street has engineered ever more complex financial instruments for sale to investors. Because these so-called structured finance products are so hard to understand, investors often place heavy reliance on credit ratings to determine whether they can or should buy them. In exchange for large fees, Wall Street firms help design the RMBS and CDO securities,
worked with the credit rating agencies to obtain favorable ratings, and then sold the securities. Without credit ratings, Wall Street would have had a much harder time selling those products because each investor would have had to rely on themselves to figure them out. Es van equivocar amb Lehman, es van equivocar amb Bear Stearns, es van equivocar amb moltes firmes, sí. Però ara, al cap d'un parell d'anys, també s'han equivocat amb MF Global. Sí. De fet, sí. MF Global es va qualificar en el nivell més baix dins de les inversions de risc baix, BBB o BAA. Així i tot, era una qualificació d'inversió de risc baix. És evident que les agències no estaven al cas de les inversions arriscades que la firma va fer a Europa. Segurament els hi van amagar. És un problema que se sol presentar en les firmes que treballen amb actius. No crec que ningú sàpiga què hi passa dins d'una gran firma que treballa amb actius. Segurament ni el director general ni el director financer no saben exactament els riscos que s'estan assumint i què passa allà dins. I quan es troben una cosa així, l'únic que poden fer és aixecar-se a cridar i dir «Déu meu». Però les agències de qualificació van decidir tirar endavant i qualificar-los. Sí, perquè hi podien guanyar molts diners. Ron Grassi, un advocat retirat, va patir personalment l'engany de les agències de qualificació. Va comprar bons de Lehman Brothers com a inversió per la seva pensió. La qualificació dels bons era bona. Vaig comprar bons de Lehman a 20.000 cada un. 20.000. A $20.000 cada un. El preu dels dos bons, 40.000, més el flux d'interès, m'han portat a perdre un total de $140.000 en els bons. Les tres agències més grans els van donar la qualificació de risc baix, als meus bons. És el mite que les qualificacions són com les notes de l'escola. Et poso una A, una B, una F, depenent de com ho has fet. Són com les notes de l'escola. Et diuen que sempre hi ha risc de fallida, però et diuen que tal bo és de risc baix o és un bo porqueria, o encara pitjor. I els experts em diuen que el meu està a la categoria més alta dels bons de risc baix. El bo va acabar malament perquè l'empresa va fer fallida. Morning. Good morning. Anybody email me? No emails today for you. Soc un advocat retirat i tinc temps. I sabia què podia fer. I sabia com es feia. I vaig pensar que podia demanar responsabilitats a Wall Street. Almenys a una part de Wall Street, que són les empreses de qualificació. Les he demandat perquè van qualificar malament el factor de risc dels bons que vaig comprar. O per error. Aquesta és una possibilitat. O bé d'una manera intencionada. No hi havia parat gaire esment, ho he de reconèixer. Llavors, ni tan sols sabia que els emissors eren els que pagaven a les agències de qualificació. No sabia gens com anava, i ja em va anar bé no haver-la de pagar jo, la qualificació. Però després em vaig posar a investigar i em vaig adonar que no hi havia res que impedís a les agències saber que Lehman anava malament. No hi havia res que els impedís abaixar-li la qualificació. Si ho haguessin fet, no seríem aquí ara. O sigui que és una qüestió de confiança. Exacte. Ja he demanat 2 cops al tribunal permís per fer una investigació limitada. Aquesta investigació comportaria declaracions, interrogatoris i citacions. Que pogués tenir l'informe dels bons, per exemple, per saber els noms dels taxadors o dels analistes que van qualificar els meus bons per poder-los fer declarar, fins i tot durant un parell d'hores, i demanar-los què fumaven quan revisaven l'estat financer de Lehman.
La majoria d'analistes, quan era a Moody's, quan vaig començar a Moody's, procedien d'un banc comercial. Treballaven a la línia de crèdit d'un banc. Havien seguit un programa de preparació respecte als crèdits en un banc comercial i solien ser una mica com comptables sense personalitat. Faig broma una mica, però sí que tenien aquesta fama. Els analistes que fan les qualificacions són més aviat lents. Són conservadors. No són gens ni mica uns personatges glamurosos de Wall Street. Són molt formals. Però, un cop dit això, tenen molt de poder. Ets un analista jove i seus a l'altra banda de la taula d'un director general d'una de les 500 empreses més grans fent-li preguntes difícils. Ja. I decidint, en un cert sentit, el cost del seu finançament. Vostè també ho ha fet, això? Sí. I com és? Forma part de les recompenses psicològiques de treballar en una empresa de qualificació creditícia. Durant anys, el sou no va ser gaire bo i tenies aquestes compensacions, com ara la de la capacitat de viatjar i ser protagonista de situacions molt importants. Vostè ha dit que va qualificar bancs asiàtics durant un temps, per exemple. Abans i durant la crisi asiàtica. Algun president d'algun banc asiàtic li va trucar i li va dir «Sisplau, no m'abaixi la qualificació»? Sí, ens havien dit «Si ens abaixen la qualificació, perdré la feina». I nosaltres els hi dèiem... Els amenaçaven amb la violència? No. Gràcies a Déu. Mai cap amenaça real. Però els suplicaven? Tot i que... Però sí que... Però els suplicaven? Sí, a vegades sí. Sembla que les agències de qualificació han comès una colla d'errors, sobretot a l'hora d'avaluar institucions financeres. Però i els països què? Hi ha manera de saber com són de fiables les qualificacions que han fet dels països? Un dels problemes de fer qualificacions dels estats és que es té una mostra molt petita. En les qualificacions d'empreses hi ha una història llarga en una mostra molt gran, de manera que es pot arribar a resultats estadístics més sòlids. Els mètodes i els criteris que es fan servir per qualificar els estats segurament són la part més feble de la feina de les firmes de qualificació. Com és? Perquè hi ha massa paràmetres i variables que poden influir en el resultat. Jo trobo que, equivocadament, s'han centrat massa en la política, en lloc de centrar-se en l'economia, en les bases. Jo faig servir el terme bases. Les bases són quina quantitat es deu, quina és la trajectòria en qüestió de creixement, quin és el cost del deute, podran fer front als pagaments, i és molt senzill, amb uns quants números ho tens ben clar. En comptes d'això, se centren en el sistema polític i els partits, i si tindran voluntat de pagar. Però no s'hi podran pagar. Jo m'estimo més centrar-me en la fortalesa financera de l'Estat en comptes de la política que fan. Perquè en la política no hi ha un bon model polític. És com llegir les fulles del te, com mirar d'endevinar-ho. Una agència de qualificació no pot treure una bona valoració d'això. Un cop es comunicava la decisió, ja no es canviava. O sigui que no es treia res de... L'interessat es podia queixar, però aquí s'acabava la cosa. Podia ser que el primer ministre no entengués els detalls tècnics del procés i que ens truqués i pensés que el procés es podia invertir o canviar, però aquest no era el cas. I no oblidem tampoc que hi ha implicades qüestions de prestigi, hi ha implicades qüestions polítiques. A un ministre de Finances no li fa cap gràcia que li abaixin la qualificació del seu país. Per tant, per un polític hi ha més coses en joc que no només el preu dels bons. Miràvem de ser molt sensibles a tot plegat, però teníem una feina per fer. Ha tingut trucades de polítics d'Europa demanant que rectifiqués una baixada en la qualificació? Quan ja havíem anunciat la decisió? Sí. Sí, i tant. I és lògic que passés de tant en tant. Provaven de parlar
amb el president de Moody's o amb el meu cap, amb el cap del meu cap. Je ne sous-estime pas les conséquences que peuvent avoir sur notre économie les agences de notation et les emballements des marchés financiers, ni non plus nos erreurs passées. Mais je le dis pour que chacun l'entende, ce ne sont ni les marchés, ni les agences qui feront la politique de la France. Robert, doe 500 miljoen pre-hedge of zo. In die langere. De maat is beter gevraagd in de markt. Oké. Nou, we zitten nu al boven de 1 miljard op pari, Herman, in de maart. Els Països Baixos no han de patir ara com ara. La subhasta de l'emissió de deute va bé. El govern està col·locant el seu deute a un interès molt favorable per ell. Straks verder weg, Herman. La subhasta ja va per la meitat. Les ofertes van arribant. Busquem un preu decent, que vol dir que ens deixin diners a un interès zero. Segurament no acabarem amb un interès negatiu, però pagar un interès zero per un préstec d'uns quants milers de milions d'euros és fantàstic per a un país. Sí, interès zero. Minuten nog. Ja, precies. Ik zou 500 miljoen EONIA geven. Ja. Laatste minuut. 11,80. 11,80. We zijn er doorheen. Genoeg toewijzers, genoeg toewijzers. Oké, ik wil de EONIA fixing. 47,1. 47,1. En de langste 44,3. 44,3. Oké. Auction closed. Zal ik het uitprinten, Herman? Ja. Ja hem tancat la subhasta. Hem col·locat tota l'oferta. Ara hem de decidir a qui adjudiquem. Sembla que podrem tenir interès negatiu pel deute a 3 mesos. Un interès negatiu. Kredietbeoordelaar Standard & Poor's heeft de Spaanse kredietwaardigheid afgewaardeerd. Meer eurolanden zouden een lagere status krijgen. Zo wordt ook Oostenrijk genoemd. Standard & Poor's heeft de kredietwaardigheid van Griekenland opnieuw naar beneden bijgesteld. En daarmee is Griekenland het laagst gewaardeerde land ter wereld. En dan Italië. Het is snoeihard aangekomen daar. Een vernietigend oordeel van een belangrijke kredietbeoordelaar. Kredietbeoordelaar Standard & Poor's heeft de kredietstatus van Frankrijk verlaagd, net als die van Oostenrijk. Beide landen zijn nu de AAA-status kwijt. De status van Nederland en Duitsland is niet verlaagd. S'està produint una reestructuració global. El poder està canviant de mans. Hi ha una guerra mundial econòmica per ocupar els millors llocs després de la crisi. Ara mateix, tots els grans actors volen fer servir el seu poder i tots els mitjans que tenen a l'abast per guanyar aquesta batalla. Seria ingenu pensar que els Estats Units no fan servir les armes poderoses que són Standard & Poor's, Moody's i Fitch. Seria gairebé una negligència que no ho fessin. Però, naturalment, no hi ha proves. Només són especulacions i la meva opinió personal.
Els Estats Units estan malament, però els seus competidors estan pitjor. Ara mateix hi ha 3 blocs: la Xina i el sud-est asiàtic, la Unió Europea i les nacions del voltant, i els Estats Units. I estem en una situació en què tots 3 cotxes estan a punt de xocar entre ells, esperant a veure qui es desvia primer. I el que es desviï perdrà el capital i quedaran els altres 2 blocs. I això ajudarà a aquests 2 a continuar tibant la corda. En el cas dels Estats Units, si els tipus d'interès de les lletres del tresor pugessin, el cost del nostre deute seria significativament més alt i potencialment insostenible. Però perquè pugessin hi hauria d'haver un motiu important per aquesta pujada i aquell capital hauria d'anar a una altra banda. Ara mateix, ni jo trauria capital de les lletres dels Estats Units per posar-lo en bons europeus per la situació de la Unió Europea. Qui té més poder, al final? Un govern o una agència de qualificació? En teoria, els governs són les institucions més poderoses de la Terra. L'agència de qualificació, mentre sigui independent i els inversors se la creguin, pot tenir molta influència. En el cas d'Europa, he de dir molt sincerament que crec que algunes de les nostres qualificacions, quan ens les van assignar per primer cop, eren massa altes. I això ha quedat reflectit en el fet que han hagut de baixar, com a resultat d'aquesta crisi. Per què diu que no haurien baixat si no haguessin estat massa altes? És una conclusió lògica. Quan una qualificació baixa d'una manera espectacular en un període de temps curt, la conclusió raonable és que segurament estava massa alta al començament. No reflectia prou les possibilitats negatives. Mirant-ho retrospectivament, i ho puc dir perquè ja no treballo en cap agència, crec que teníem qualificacions una mica massa altes en alguns dels països del sud d'Europa. Un cop vist el que ha passat, érem massa optimistes, en alguns casos, respecte als efectes benignes de la moneda única, i no vam tenir prou en compte els riscos que portaven a l'euro alguns països i les mancances estructurals de la zona euro. Sempre que hi ha una crisi, hi ha una pressió enorme sobre les agències de qualificació. I tothom es pregunta com és que aquests tios van donar la triple A a empreses i països que l'endemà van fer fallida. I llavors les agències han de demostrar que planten cara. S'han de tornar tarzans a l'instant i demostrar que són valentes. I de cop i volta es fan valentes. I com ho fan? Doncs ara és quan seré cínic. Sent fortes amb els febles i sent febles amb els forts. Això són contractes amb les agències de qualificació? No, són cancel·lacions de contractes. Nosaltres érem l'únic país que teníem contractes amb Standard & Poor's, Fitch i Moody's. Això no és una guerra amb canons i bombes. Es fan servir altres mitjans i Europa ha de buscar la manera de defensar-se en aquesta guerra. Normalment les guerres són entre països, però aquesta no ho és. En aquesta hi participen uns altres agents, els mercats, i també uns altres tipus d'armament. Uns altres tipus d'armament per atacar l'euro. Dins d'aquest armament divers, està demostrat que les agències de qualificació van servir i continuen servint per atacar l'euro. No només per atacar Portugal, sinó per atacar, a nivell global, Europa. I necessitem armes per combatre aquest enemic, perquè ens hem de protegir d'aquests atacs. Continuen sent una força. I encara se'ls fa cas, perquè ningú ha trobat una alternativa bona. Aquest és el problema. Ningú ha dit, molt bé, les substituiré. Però amb què? Què seria millor? I a les ments més brillants no se'ls ha acudit res millor fins ara.
Go slower, Sally. I just can't walk this fast. Good exercise. Quan la Sa i jo sortim a fer un tomb, no estem sempre parlant. A vegades parlem i disfrutem del paisatge. I llavors em poso a pensar en les agències de qualificació. I arriba un moment que estic massa nerviós i paro de caminar amb ella. Me'n torno a casa i em poso a fer el que pensava. És una lluita entre David i Goliat. Semblaria que la vida s'ha de tornar més simple quan et jubiles, i no més complicada. Però és el que ha passat. Però ja m'està bé. Ho accepto. I en Ron té alguna cosa per fer. Tampoc és que en necessiti fer tant, però ha sigut un procés interessant. I afegiré un petit post-scriptum. I és que el govern no està fent gaire res en aquest tema. Els diversos fiscals generals no han fet res. No hi ha hagut acusacions per enviar gent a la presó. Hi ha hagut molts lladres. I ni un sol lladre, ni una sola persona ha anat a la presó. El problema és que és molt fàcil convèncer-te tu mateix de deixar-ho estar. Penses, quins malparits, però què carai, tinc altres coses per fer. He de millorar el swing del golf o el que sigui, però a vegades has de plantar cara. Has de triar quines batalles vols lliurar. I, esclar, per a mi va ser més fàcil, perquè és una batalla judicial i tinc alguna idea de què cal fer i on cal fer-ho. Però és que no sempre pots amagar el cap sota l'ala. A vegades has de dir, la pilota m'ha anat a les cames, la tinc i he de jugar. Doncs som-hi. Em pregunta, què canviarà? Canviarà res? Un fet que faria canviar les coses seria que una o més d'aquestes demandes prosperessin. Què passaria llavors? Els podrien clavar una bona garrotada. Depèn de l'avaluació dels perjudicis. En primer lloc, les seves reputacions quedarien molt tocades. En segon lloc, els podria costar uns diners que no tenen. Aquestes firmes cobren uns honoraris. Moody's, per exemple, té fons propis negatius. No hi ha capital, no hi ha res. Tenen una assegurança i prou. Però guanyen molt. Guanyen molt, però ho reparteixen tot i recompren les seves accions. És el que fan amb els beneficis, de fet. O sigui que no hi ha cap gran fons de reserva a les agències de qualificació preparat per fer front a una garrotada forta que vingués d'una condemna. Així podrien fer fallida. Sí, podrien desaparèixer. Això és el que ho podria fer canviar tot. Han fet mal fet sabent que feien mal fet. I si puc demostrar això, em deuran molt més del que em van estafar, o del que van estafar un altre, i els castigaran. Hauran d'ensenyar els seus estats financers. I no crec que els agradi, però m'agradaria que els passés. Potser trigarem, però jo no he de fer res més.